El Canal de la Infanta, de fet, és un dels inicis de la revolució industrial, perquè precisament és un dels primers aprofitaments d'energia a efectes motors, però sobretot va ser l'inici de la revolució agrícola del Baix Llobregat. És una infraestructura molt necessària en el seu dia i que va marcar el pas, jo diria, al Baix Llobregat de l'edat moderna a l'edat contemporània. És el que ara en dirien els moderns un canvi de paradigma a la pròpia, és a dir, a les bases econòmiques de la comarca i del país on som. En aquest sentit és una història ben curiosa, és una història que ve de lluny i és una història que ens ajuda a connectar aquest passat amb la realitat actual. És a dir, la realitat actual és que ens trobem amb una estructura, podríem dir, en un estat millorable. Sí, francament millorable. És una estructura que es troba en... És a dir, no ho dic per Hospitalet, ho dic perquè en general. És una estructura que comença a Molins i acaba a Barcelona, és a dir, per tant, ocupa molts municipis i en tots ells té parts més reeixides i parts menys reeixides. Arran d'unes obres aquí a la ciutat van sorgir tot un seguit de plataformes i un seguit d'entitats que van ajudar a modular les actuacions urbanístiques a la ciutat respecte al propi canal, van ajudar que es fes una intervenció de documentació científica del canal en el nostre propi terme municipal i, per tant, podem dir que poc o molt que avui en dia encara puguem tenir del canal és en bona part gràcies a aquesta societat civil organitzada que ho ha fet possible. En aquest sentit, des de la Regidoria de Cultura ens va semblar molt interessant la proposta d'aquesta exposició que tractava de mostrar aquesta història compartida per tots els pobles de l'esquerra baixa del Llobregat, agafant dos petits pobles també que no són de la comarca, que són l'Hospitalet i Barcelona, el nostre barri marítim. I bé, jo no us vull entretenir més, sinó deixar l'autèntic protagonista, aquí a la vedet, Irineu, que ens expliqui el canal. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres per haver-nos deixat l'oportunitat d'explicar la història d'aquest canal, que possiblement molts de vosaltres coneixereu en major o menor mesura, però que molta gent jove no té ni idea que ha existit mai, malgrat la importància cabdal que ha tingut aquesta infraestructura. És per això que, amb l'ajuda del museu i de la Regidoria de Cultura, vam decidir de fer engegar una sèrie d'exposicions itinerants, perquè de fet no és la primera vegada que s'exposa aquí, ja es va començar el febrer passat a fer-ho a Santa Eulàlia, després s'ha fet a Sant Boi, farà un parell de mesos es va fer a Cornellà i ara últimament la tenim aquí a Hospitalet. Clar, la idea aquesta, abans de res, no se m'oblidi, agrair al museu, a la regidoria, a totes les entitats que han col·laborat amb nosaltres per ajudar-ho i per poder-ho fer i perquè vosaltres pugueu veure aquesta presentació, que sense ells, que són Centre d'Estudis Hospitalet, l'Arxiu de Santa Eulàlia de Provençana, Protegim el Canal de la Infanta i Perseu, l'Associació per la Defensa del Patrimoni d'Hospitalet, ja que sense el concurs de tots ells no hagués estat possible.
Però bueno, en principi, doncs, justament per al paradigma aquest de que a hores d'ara ningú no se'n recorda de que ha existit el canal de la Infanta, vam creure que era important de que la gent se n'assabentés de quina era la història deguda a la importància cabdal que ha tingut per la ciutat, però no només per la ciutat, sinó per tot el delta esquerre, i estem parlant des de Molins de Rei pràcticament fins a Barcelona. Clar, doncs ens trobem que en els últims 40-50 anys ha vingut una gran quantitat de gent nouvinguda que no ha tingut cap vivència al voltant del que era el canal de la Infanta, malgrat tota la importància que ha tingut en el seu desenvolupament. Llavors, clar, es troben ara per ara, simplement, doncs es troben, no sé si convindria millor pagar les primeres llums, no? Sí, així és que millor. Clar, ara qualsevol persona que passi per Hospitalet doncs simplement veu un carrer. Aquest concretament és el carrer Pintor Sorolla i està al costat de l'estació del metro de la Torrassa. Segur que ho haureu passat centenars de vegades, però com no sigui que l'hàgiu vist tal que així, no sabeu que per allà passava el canal de la Infanta. De fet, doncs ja es veu que s'ha fet tota una sèrie d'actuacions en aquest sentit. Clar, justament és per això que hem cregut que convindria que la gent sabés que aquesta infraestructura existeix, que ha existit i que encara funciona i que encara rega sobre unes 300 hectàrees de terreny agrícola. El que passa que aquí a Hospitalet només rega els 40 hectàrees de Cal Trabal. O sigui, tot el que veieu per allà de sèquies que veieu per allà corresponen al canal de la Infanta. Però bueno, abans de res hem de saber què és el canal de la Infanta. El canal de la Infanta és un canal de reg, ja ho hem dit, va ser el primer de promoció privada, de capital privat que es va organitzar a Catalunya i té una longitud total de 17 quilòmetres 420 metres. Comença a Molins de Rei, passa per Sant Feliu, Sant Joan d'Espí, Cornellà de Llobregat, Hospitalet i acaba vorejant Montjuïc, o sigui, per darrere del que és el passeig de la Zona Franca i la muntanya, fins a arribar al Morrot de Barcelona. Si veieu aquí es veu com que acaba en aquesta zona d'aquí, i això resulta que en principi abocava directament a la platja, però als anys 60-70, penso que va ser, doncs simplement se li va guanyar 600 metres al mar, de tal forma que va deixar, al final, va quedar allà, taponat. Però bueno, és això, 17 quilòmetres 420 metres. Aquest canal irriga una superfície d'unes 4.517 hectàrees màximes, això és la capacitat que pot irrigar o que va poder irrigar en el seu moment, tot i que no es va arribar a irrigar tota completament, sempre hi havia un moment que no es podia. Està construït en una secció rectangular d'una amplada entre 4 i 2 metres i mig i un calat d'1 metre i mig. Està construït amb maons, pedra de Montjuïc i Sant Just, o sigui, pedra de Montjuïc i de Sant Just i fins i tot amb excavació a terra. Tot això amb la idea de que s'aprofités, diguem, perquè sortís el més barat possible i de cara a aprofitar al màxim els materials de cada zona. La captació d'aigües es fa a partir del rec vell, o sigui, la casa de comportes seria l'inici de la concessió, a partir del qual es capta aquella aigua i és la que proporciona l'aigua excedent d'aquest canal, la que proporciona l'aigua al canal de la Infanta. Té un cabal en el seu moment, un cabal màxim de 4.200 litres per segon en capçalera, ara s'ha quedat reduït a 600 o 900 litres en el millor dels casos, i té un desnivell de capçalera a la desembocadura de 13,65 metres.
amb una pendent de 0,0018, o el que és el mateix 6 polzades cada 1.000 bares. Bé, és realment poquíssim. Clar, aquest desnivell, si hi ha un desnivell tan poc pronunciant, doncs la forma de salvar aquests 13 metres que hi ha de desnivell es van fer a base de 16 salts, que són els que es van aprofitar per instal·lar-hi molins i per aprofitar el salt per aprofitar l'energia hidràulica que deixaven. Es van fer 45 ponts, tal com aquest que es veuen per aquí, doncs 44 més. Hi ha 1.358 metres en trams de mina, que es van excavar ja directament. 794 correspon al tram de Sant Feliu. El pressupost va ser de 3 milions de reals i no sabem per què, com sempre, doncs al final va acabar amb un 45% més del pressupost, el que va ser 4.350.000. O sigui, no sabem per què, però els costums estan arrelades en això. A l'inici de les obres van ser el 11 de setembre de 1817 i va ser arrel de l'autorització, una reial ordre del 2 de setembre del 17. Ja veieu que van trigar poc entre l'autorització per fer-ho i començar-ho a fer. Això ja explica una mica la necessitat que hi havia d'aquest tipus d'infraestructura. La inauguració es va fer el 21 de maig de 1819, tot i que la finalització no va ser fins a l'any següent. El projectista va ser el Tomàs Soler i Ferrer. Clar, ara haurem d'explicar què és la història aquesta que va haver, què és el que va permetre passar d'un paisatge tal com aquest d'aquí dalt a un paisatge tal com aquí. O sigui, veieu, és exactament el mateix, però allò era un poblet, era un poblet agrícola, com qui diu, i això ha passat a ser una megalòpolis. De totes formes, també hem de pensar que el fet d'iniciar la construcció del canal de l'Infanta, allò no va ser un cop de rauxa. O sigui, no és el que dir, el necessitem avui. No, ans al contrari. O sigui, ja n'hi havien hagut projectes anteriors que estaven interessats en fer, si no exactament aquest mateix canal, un de similar. I llavors tenim projectes del 1188, del Papiol a Barcelona, que seria el Rec Vell. El que passa que no es va dur a terme del tot i només va acabar a Molins de Rei, o sigui, va quedar només amb el primer tros. Després, el 1554, hi havia un altre projecte del Llobregat al Besòs, el 1568 un altre, el 1723 un altre, el 1805 fins i tot es va presentar un altre projecte, però cap d'ells no es va portar a terme. Clar, en aquell moment, els cultius que hi havia a aquesta zona, estem parlant de tot el que és la Riba Baixa i el delta de Llobregat, doncs eren bàsicament de secà. Doncs seria el blat, l'ordi, la civada, les carxofes, els cigrons, les llenties, els pèsols, les mongetes, les pomes, les figues, les peres, vinya i poca cosa més, que era el màxim que es podia extreure d'una agricultura de secà. Tot i que s'intentava millorar els cultius i tot això, evidentment, sense aigua, les plantes com que no es fan i no permetia ni dedicar-se, fer negoci amb aquests productes. De tal forma que el que es necessitava era aigua per poder-ho tirar endavant. Ja el colmo ja va ser durant la Guerra del Francès, que la frontera, diguem que el front de batalla va estar situada a sobre directament de la llera del riu Llobregat. I llavors ens trobàvem que era el front de guerra, sent tota la banda esquerra el camp de batalla. De tal forma que tota la gent que vivia i tota la gent que tenia les hortes, que tenia tota l'agricultura, que vivia de tot això, simplement és que no tenien lloc per viure i no podien cultivar, perquè realment estaven enmig de la batalla, o sigui, estaven al vell mig. De fet, fins i tot, durant no sé si va ser en una de les batalles, doncs els francesos, per evitar que les guerrilles, diguem que espanyoles,
no poguessin atacar-los, diguem que van netejar tota la vegetació, tot el que és des de Molins de Rei pràcticament fins a Sant Feliu, tota la riba del Llobregat, malgrat que es van oposar l'Església i totes les forces vives i els agricultors i tot això, per evitar que no els ataquessin, doncs directament van arrasar amb tota la vegetació de ribera, tota l'agricultura i tot això. Clar, tot això va desembocar en un any de fam que va obligar, em penso que va ser a Hospitalet, va reduir la població a la meitat directament. Però tot s'acaba i llavors tenim aquí que Ferran VII torna a casa victoriós i tot això. Però hi havia un petit problema, que és que la corona tenia l'exclusivitat de la construcció de canals, de tal forma que no es podia fer cap canal de qualsevol tipus sense el seu permís. Clar, mentre que existís això, tot i que es demanaven els projectes, com hem vist als projectes anteriors, per molts permisos que se'ls demanessin, no estaven interessats i llavors no tiraven. No estaven interessats bàsicament perquè no tenien calés. I llavors tots els calés que havien de posar simplement no els tenien. Clar, la burgesia, sobretot de la zona, va fer pressió per aplicar millores als regadius, no només aquí a Catalunya, sinó a tota Espanya, perquè de fet és que no es podia fer enlloc un canal sense el permís del rei, i llavors van fer pressió justament degut a aquests problemes amb la guerra i tal, per poder-ho tirar endavant. Llavors, aquesta pressió es va veure agraïda amb la derogació de la llei d'exclusivitat i llavors va ser la Reial Ordre de 1816. Clar, en aquest moment, en el moment que la principal barrera ja es va baixar, els hi va faltar temps per començar a construir i a projectar el canal perquè és que el necessitaven més que l'aigua. Mai millor dit, perquè de fet és que necessitàvem aquesta aigua per tirar endavant. I de fet, un dels principals impulsors de la construcció del canal va ser el Francisco Javier de Castaños, llavors capità general de Catalunya, el qual es va implicar molt en la construcció d'aquest canal. Se li va posar fins i tot calés seus i va encarregar a Tomàs Soler i Ferrer que fes el projecte i tal. A l'inici de les obres, clar, hem vist que hi havia uns quants dies només de diferència entre un i un altre, doncs els hi va faltar temps per començar-ho. No fos cas que es tiressin enrere i el tiressin això. Però bé, tot això. A l'inici de les obres van començar en 1817, però evidentment això no van ser flors i violes i no és una cosa que acabessin de seguida. Es van trobar problemes tècnics de tot tipus, problemes de finançament. En ser un canal privat, doncs havia de... Diguem que la corona ni les administracions van voler posar ni un ral i com eren els mateixos pagesos els que estaven interessats en el seu desenvolupament van ser els que havien de deixar anar els calés. Van haver-hi problemes de morositat, retards a les obres, fins i tot van haver-hi sabotatges, perquè uns no el veien molt clar que s'acabés, altres que sí, altres que veien els seus interessos mancats perquè no els interessava el canal. Total, un merder de cal Cristo, parlant bé clarament, i tot va desembocar en una desconfiança en què aquell canal s'acabés fent. Bueno, aquí tenim diguem que la precursora del nom, que és la infanta Luisa Carlota de Borbón, que no té res a veure amb la famosa infanta Carlota d'aquí de Barcelona, que tothom pensa que és aquella, no, això és d'una altra. Doncs aquí la infanta Luisa Carlota de Borbón, al final es va aconseguir acabar el canal, no es va aconseguir del tot, però bueno, ja ho expliquem.
va inaugurar el canal oficialment el 21 de maig de 1819. De fet, el per què va ser a la Infanta qui va fer la inauguració era simplement per evitar, diguem que per contrarrestar tota la desconfiança que hi havia respecte a la construcció d'aquesta infraestructura. De tal forma que es creia que, bueno, ja aprofitant que estava la Infanta, que havia vingut de Nàpols de casar-se, doncs van aprofitar que passava per aquí i li van dir, doncs mira, fes els actes. I sembla que la cosa va anar-hi bé. Amb ella l'únic que va deixar va ser un compte de no sé quants milers de reals a l'Ajuntament de Barcelona amb motiu de les festes que feien i tot això, però bueno, ja que passava, s'anava cap a Madrid, va passar per Molins de Rei i va aprofitar i va aixecar... Bueno, no ho va fer ella, sinó va manar que aixequessin la primera comporta del canal. Però bueno, això ja estava inaugurat, ja estava obert el canal. Clar, ara, amb tots els problemes de finançament que havien tingut, amb tots els problemes de morositat, tot el problema que tenien aquí, faltava calés d'alguna forma. Però clar, la gent, la Junta del Canal, que era l'entitat que es dedicava a gestionar tot el canal, necessitava treure calés d'allà on fos. I l'única forma que se'ls va ocórrer, o a part de les quotes que treien els agricultors que havien de pagar conforme a l'extensió de les terres que havien de regar, doncs era aprofitar els saltants d'aigua que hi havia, els 16 salts que hi havia tot el recorregut, per instal·lar-hi molins, coses així, i diguem que treure un rèdit afegit a aquella infraestructura de tant que els havia costat. De fet, el primer molí va ser el del Sant Lleonard, que es va fer tan sols un any i mig o cosa així. Després, el 1823, es va fer el primer molí fariner a l'Hospitalet. Després, el 1823, es van trobar amb un merder amb els del Rec Vell. El Rec Vell hem dit que era el que s'emportava, el que subministrava l'aigua al canal de la Infanta. Però clar, es trobaven en la situació legal d'aquella aigua que deixaven anar els regants del Rec Vell era molt curiós, perquè resulta que aquella aigua passava a ser propietat de la Junta del Rec Vell. De tal forma que l'aigua que deixaven anar, que era simplement excedent, o sigui, perquè ja des de la Casa de Comporta simplement es desviava cap al riu Llobregat, ja directament de retorn, aquella aigua legalment era seva. O sigui, no pagaven per l'ús, és que simplement era aigua que els hi sobrava a ella i diguem que el deixaven anar, però era seva, de tal forma que es van posar un plet contra el canal de la Infanta reclamant danys i perjudicis perquè de fet estaven fent servir una cosa que era seva. Clar, dius, unes bogeries d'aquestes de legalitat que, bueno, això va anar molt llarg. Llavors, aquest problema, aquest plet, continua durant molt de temps i acaba el 1847, que ja estem parlant aquí de 20 anys més endavant, cedint a la gent del Rec Vell, cedint una sèrie de salts perquè puguin treure ells també un cert profit. Però bueno, a veure, aquí tenim el nostre amic el Ferran Seté, que resulta que els liberals el van fer fora, i no el van fer fora, sinó que el van obligar a fer reformes que no volia fer-ne de cap de les maneres. Li van obligar. Llavors es va trobar amb el trienni liberal, amb el qual va haver d'empassar-se tota la Constitució de 1812 i tot això, tota una sèrie de renovacions que era el que volia, que no volia fer-les ni cap per avall. Llavors, diguem que amb l'ajut dels 100.000 fills de Sant Lluís, el 1884 va aconseguir retornar un altre cop a l'estat absolutista a tota la corona espanyola. Amb això significa que és que diguem que va passar-ho tot
un altre cop el que s'havia passat abans. O sigui, a veure si m'explico. Diguem, va fer borrón i tot el que s'havia fet fins a llavors, que era el que era tot liberal, s'oblidava i tornava un altre cop a tot l'estatut d'absolutisme. Allò que significava, entre moltes coses, era anul·lació del Reial Decret de 1816, tornava un altre cop la corona a ser propietària de tots els canals que hi haguessin i de donar els permisos perquè es tornés a fer. Va posar un laudemi, una taxa, per haver arrendat els salts sense permís, va tornar a instaurar la Inquisició, va tornar a posar una sèrie de delmes, que fins i tot aquí hi havia uns quants pobles que es van oposar a aquest delme, però bueno, total, com era qui manava, doncs havies de passar per l'aro. I aquí al Canal de la Infanta els hi va posar una taxa per haver arrendat els salts sense permís seu. Que dius, bueno, no tenia cap lògica, perquè, clar, en el moment, se suposa que en el moment que va suspendre la Reial Ordre de 1816, tota la resta que havien fet durant els anys fins que va tornar ell, tot allò era il·legal. Llavors els hi va posar una multa conforme que tot el que havien fet havien de pagar-ho, de tal forma que els hi va posar una taxa per arrendar aquells salts sense permís. Els propietaris a sobre havien de pagar una taxa d'un ral de billó per mujada. Això sí, en contrapartida s'acceptà el nom de Canal de la Infanta, el qual dius, van fer un canvi collonut, van fer-ho. Bueno, tot i això, doncs es van trobar que més o menys van haver de tirar-ho cap endavant, clar, no teníem cap més opció, però els anys van passant. A 1830 van aconseguir que els salts tornessin a la titularitat del Canal de la Infanta. Però això sí, havien de pagar 12.000 rals anuals per tot el temps que havia tingut. Doncs, clar, allò significava que havien de pagar per totes bandes, no donaven prou a l'abast, tot i que havien començat a augmentar tots els rendiments agrícoles i tot això, no donaven prou a l'abast. I al final la Junta del Canal va declarar suspensió de pagaments entre 1830 i 1839, simplement perquè, com no tenien calés, el més fàcil era no pagar-lo. O sigui, van decidir fer tota la suspensió de pagaments. Amb tot això, diguem que tota la zona que es veia beneficiada pel rec del Canal de la Infanta va començar a pujar com una mica com l'escuma. Clar, va començar-se a posar-se en regadiu tota una sèrie de terres que fins aleshores no es podien conrear, o que si eren conreades de secà, i allò va implicar que vingués molta gent i els pobles van començar a rebre cada cop més gent de fora i van augmentar la població molt importantment. De mentre, la Junta del Canal va posar a la venda el salt rosers, que va ser el primer que va ser aprofitat per una cosa que no fos molins, i va ser pel tèxtil. El rosers està a Cornellà, penso això, sí. Després es va vendre al salt Quer, però tot i això tampoc no donava gaire molt benefici, però de tal forma que anaven arrossegant tot el deute dels 9 anys que van estar sense fer de pagament. Amb tot, la cosa va començar el fet que tot això, tot aquest creixement que tingués tota aquesta zona, va implicar que la gent vingués en massa, com he dit abans, però també va haver-hi una necessitat de transport de totes les mercaderies que
que es conreaven a tota la zona aquesta. Estem parlant fins al tot el que és el delta esquerre. De tal forma que es va veure la necessitat d'implantar el ferrocarril, entre altres coses, a part de per l'augment demogràfic, doncs per la necessitat de moure tot el tràfic, diguem que de mercaderies que hi havia a tota la zona i que gràcies a tot el canal i tot el que comportava van començar a pujar com l'escuma. Això va fer que, clar, en vistes que tot el canal de la Infanta havia sigut molt exitós de cara als agricultors i tota la mercaderia d'això, la banda dreta va tenir una mica d'enveja i va voler fer el seu. I a partir del 1855 es va començar a construir-se el canal de la dreta, que és el que si heu passat per Sant Boi i tot això, doncs és el que rega des de Sant Vicenç, Santa Coloma de Cervelló, Sant Vicenç, Sant Joan d'Espí i el Prat, i que pràcticament el podeu veure. Això és aquí, aquesta foto d'aquí és al davant de l'aeroport, i encara reguen, encara el tenen més o menys ben conservat. Després es va vendre, a partir d'aquí van haver-hi tota una sèrie de problemes, però bueno, problemes van haver-hi tot el que van voler. El 1855 es va vendre el Salt Basté, que és on està actualment el Centre d'Estudis Hospitalet, o sigui, justament aquell, que de fet és l'edifici que regava encara amb l'aigua del canal de la Infanta, que encara es manté al seu lloc, perquè de fet fins i tot és interessant perquè en els seus baixos disposen encara del salt de... És el centre d'estudi, és la Tecla Sala, el molí de la Tecla Sala, per qui no sapigueu, és el centre d'estudis, i així ja hi podreu anar. Sí, doncs al subsol encara resta, si les obres de la tuneladora de la línia 9 no se'l van emportar, doncs encara està un dels saltants, que seria l'únic que encara queda a lloc i que em penso que a l'actualitat l'única funció que té és de claveguera, que algun dia hauríem de demanar per poder visitar-ho, amb màscara si vols i tot això, però seria qüestió de veure-ho. I bueno, van passant els anys, la cosa va això, fins que el 1869 existeix la supressió del Real Patrimonio. El Real Patrimonio era, diguem que, com ho podríem dir? Era, diguem que, l'òrgan de gestió de tot el que era el patrimoni reial que hi havia a Espanya. I era, diguem que, aquí els havia de pagar els 12.000 euros, sí. 12.000 reals anuals que els havien de pagar a la Junta del Canal. Clar, aquests 12.000 reals que havien de pagar i amb tots els deutes que tenia això, allò era una càrrega molt feixuga que portaven a sobre. I llavors el fet de que el suprimissin implicava que a la curta o a la llarga deixarien d'haver de pagar aquells 12.000 reals i es podrien alliberar-se això, d'una càrrega, diguem que pecuniària que no estaven molt per la labor de pagar. El que diem. Amb tot això, a l'actualitat, el venda de Salt Basté, o sigui, aquest seria l'edifici de la Tecla Sala, que és on està el centre d'estudis. Can Cartró encara queda, que això és Sant Joan d'Espí. Si teniu l'oportunitat de visitar-lo, és un autèntic museu per dins, si el podeu veure. El Ferrer i Mora, em penso que en queda alguna cosa, però el canal, això ja era Rec Vell, penso que era. Però bueno, tot això. Doncs bueno, van passant els anys, això comença a rajar per totes bandes. Tot el que és la banda esquerra del Llobregat, allò s'ha convertit en una esponerosa horta i bueno, doncs resulta que els punts de... diguem que els llocs on s'havien posat els saltants s'havien posat als molins i s'havien posat tot el... diguem que aprofitaven... Perdoneu, no sé si ho podreu veure, però jo m'expresso millor escrivint que no pas parlant.
O sigui que sí, us convido si de cas a llegir, si esteu interessats en algun detall molt concret, a l'últim quadern d'estiu del número 27 del Centre d'Estudis, que van fer... Quaderns d'estudi. Quaderns d'estudi, no quaderns d'estiu. I jo dic quaderns d'estiu? Mare Déu senyor, que malament anem. Ja sabia jo que avui no era el millor dia. Doncs bé, el quadern d'estudi de número 27, amb el qual vam fer una col·laboració amb el Centre d'Estudis i explico més o menys detalladament tot aquest garbuix de dades que avui surten apegotorades. Mira, ho sento, m'agradaria ser una mica més això. Us demano disculpes en aquest sentit. Doncs, bueno, van passant els temps, això, i els salts que havien posat, on s'havien posat els molins primigenis i tot això, van començar a fer de lloc, de nuclis, on s'anava posant cada cop més indústria. Aprofitant que, de fet, ja que els saltants i tot això aprofitaven l'energia hidràulica per tirar endavant, doncs ja era com un centre industrial a partir del qual la resta d'interessats aprofitaven, diguem que eren com els primigenis polígons industrials. I en el cop que es posa un de gran, doncs es veien tots els avantatges d'aprofitar el mateix espai. Llavors, això va significar que es va posar tota una sèrie de noves indústries, subsidiàries, serreries, tota una sèrie, les quals unes quantes aprofitaven l'aigua del canal, unes altres no, però tothom s'aprofitava d'aquella concentració d'indústries, més o menys això. El que significava que cada cop hi havia més gent que venia a això. Venia als pobles, doncs tots els pobles, els 5 o 6 o 7 pobles que estaven regats pel canal de l'Infanta, doncs van començar a pujar molt de població, justament degut a això, a l'efecte crida que tenia aquests punts industrials. El 1880, degut a tot això, els molins van decidir de desplaçar-se a Sant Martí de Provençals perquè tot el que eren els molins de Rei i tots aquests feien baixar molt el preu de la farina i tot això. Van haver importacions de França, de tal forma que no els interessava estar per aquí i se'n va anar. Llavors van començar a aprofitar a tal. El 1888 va haver-hi l'exposició universal, que ja va significar un primer efecte crida per gent de fora, que es van posar, lògicament, aprofitant el ferrocarril i la proximitat dels pobles del Baix Llobregat a Barcelona, doncs van aprofitar a posar-se. El 1893 es va descobrir l'aqüífer profund del delta del Llobregat, de tal forma que va significar que si no tenien prou aigua amb la que subministrava el canal de l'Infanta, les terres podrien ser regades amb aigües de bona qualitat que estaven a uns quants metres per sota. De tal forma que va significar que tota l'agricultura del delta esquerre, de no tenir-ne res 100 anys abans, menys de 100 anys abans, va passar a tenir tota l'aigua que van voler i una mica més. I això es va veure el 1902, que es feien 1.500 tonelades de fruita s'enviaven a Europa, de cara a tota la importància que va arribar a agafar l'agricultura. De fet, aquí veiem ja els camions que diuen, tots els enciams posats aquí, també és un art, perquè ara intenta posar, per molt que siguin icebergs i sigui això, intenta posar-lo tot això, o si no, aquí els cavalls amb els carros que havien de sortir tot traien tota la producció, la traien cap al ferrocarril i traien cap a Europa. De fet, el 1814, 1818 se li va arribar a anomenar la Horta d'Europa. De fet, perquè com tot el centre d'Europa estava en guerra, l'únic lloc que estava, diguem que fora de la línia de combat, doncs era Catalunya, i era el que estava més a prop per poder subministrar aliments. De tal forma que els agricultors de tota la zona el van aprofitar i van començar a exportar a dojo. Total, que
El 1800 va passar la guerra, el 1929 va arribar l'Exposició Universal, una segona tongada de gent vinguda de fora que va pujar molt notablement totes les poblacions de la zona. Molta gent de Múrcia va arribar en aquell moment, però sobretot el que va significar va ser que un augment bestial de la població i de tota la demanda que hi havia respecte a això. El 1930, sí, 1.500 tones de fruita continuaven sortint a fora. I aquesta és el plànol de 1908, penso que és, del Canal Infanta, en tota la seva xarxa de regadiu. De fet, la màxima superfície irrigada va arribar a ser de 2.710 hectàrees el 1933, que és el que estem dient, que encara que podia disposar de 4.200 hectàrees, mai no es van fer totes alhora, però la màxima superfície irrigada tota l'hora van ser això, 2.710 hectàrees. M'estem comptant que si Cal Trabal és de 40 hectàrees, podeu imaginar quin era el... I estem parlant de 1933. Però arriba la Guerra Civil. Amb la Guerra Civil el terrabastall va ser tremendo. El fet a part de les batalles i tot el que pogués haver, el problema principal va ser que realment va guanyar Franco. O sigui, no per res, que cadascú pot pensar el que vulgui, però va significar el tancament de les fronteres i el tancament de tota l'exportació, diguem, tota la força econòmica de l'agricultura de la zona. De tal forma que si el gruix era l'exportació, el fet d'haver perdut la guerra va significar que es va tallar el subministrament o l'exportació de matèries agrícoles a Europa a fora, de tal forma que tot el que es produïa va haver de passar a ser un mercat merament intern, que el màxim que arribava era a Espanya o coses així, el que significa que clar, tot el rendiment en ser una economia controlada i tot això va significar que, bueno, tot i que no funcionava bé, doncs encara anaven tirant, però va significar un terrabastall total i absolut. Amb tot, es van trobar que, clar, aquí la cosa funcionava malament, però almenys funcionava, però és que resulta que la resta d'Espanya simplement no funcionava. O sigui, després de passar la guerra, doncs allò havia quedat com si fos un solar. De tal forma que molta gent de la resta d'Espanya el que van veure l'oportunitat d'anar a un punt on sabien que almenys no es moririen de gana. I llavors va ser que va començar tota la gent a desplaçar-se dels seus llocs, ja sigui Andalusia, Galícia, qualsevol, el centre d'Espanya, Aragó, el que sigui, per vindre cap aquí, més que res perquè aquí, encara que havia quedat a una quarta part del que era, doncs havia pràcticament desaparegut. Doncs bueno, aquí tenim el 1947, encara tot això és el delta esquerre, estem dient que és el 47, tampoc no fa pas tant. Tot això, diguem que seria un paisatge estent com el que pots veure ara als aiguamolls de l'Empordà. Va continuar això, el 1921, penso que va ser, el de la Zona Franca? 20, sí. Doncs diguem que es va... Es va annexionar Barcelona. Sí, no, annexionar-ho sí, però que ho va expropiar de cara a Barcelona i llavors, tot i pertany a Hospitalet, se'l va quedar a Barcelona. La idea era haver construït un espai lliure d'impostos que fos així, però al final no va passar res, però bueno, la gent que per aquí vivia continuava amb la seva vida de tota la vida, simplement en espera que algun dia algú fes alguna cosa. De tal forma que en 1947, encara que feia 20 anys, 27 anys que estaven oficialment expropiats i formaven part de Barcelona, encara continuaven per aquí perfectament amb la seva vida normal de sempre, perquè no s'havia fet res. Fins al 1955, que va ser quan es va construir la SEAT. La SEAT, el 1955, va ser la primera
diguem que la primera acció greu contra el medi ambient del delta. Per què? Perquè va suposar el canvi, diguem que d'una agricultura, o sigui, d'un ús agrícola a un canvi urbà ja directament industrial. Això què significa? De fet, un altre efecte crida. O sigui, va ser un efecte crida i encara, si hi havia prou gent que havia vingut després de la Guerra Civil, això encara vindrà més. Però clar, tot això s'ha d'encabir d'alguna banda. Això va significar el creixement de nous barris, estil Can Fajó, el 1965 la construcció de Belvitge. Clar, tot això va fent pressió sobre el canal i sobretot l'espai agrícola, que era el que estava ocupant. Clar, aquí tenim una imatge, això seria el carrer Canal. Això diguem que seria pres més o menys darrere de Can Bori, diguem que per allà on estan les palmeres, avinguda Josep Tarradellas, doncs això seria, clar, ara no es reconeix de res. A Sant Josep, si veieu aquí, aquest és el canal de la Infanta, això d'aquí és Cosmetoda i això d'aquí és la Tecla Sala. Clar, ara aquí no hi ha ningú que... Simplement és un tros de carrer que està tapat i no es veu, però bueno, tot això encara era, i això era del 1957. Clar, això què significa? Doncs un augment de la pressió social sobre tot l'espai del canal de la Infanta. Diguem que els trams agrícoles comencen a minvar en benefici d'una construcció urbana. Moltes de les vegades s'aprofitava simplement els canals com si fossin clavegueres i d'altres vegades simplement es deixaven fer malbé. Clar, com de totes formes no hi ha per totes bandes llocs on ja ho diré cantant. Sí, no sé. Diguem que la pressió urbanística no era a tota la zona d'Hospitalet, no era exactament igual. A veure, qui diu Hospitalet diu a Molins de Rei, diu a tota la zona aquesta. De tal forma que es barrejaven tot el que eren zones agrícoles o periurbanes, o agrícoles periurbanes, amb zones urbanes. De tal forma que el canal continuava regant per la gent que tenia els cultius i que tenia tots els regadius i tot això, però moltes vegades passava com per aquí, o sigui, passava pel mig de les ciutats. Però, clar, en créixer d'una forma desordenada, moltes vegades de forma d'autoconstrucció, tot el que era tot el clavegueram directament anava al riu, o sigui, anava al canal. Clar, allò comença a fer merder. Fins a un cert punt, això baixava per aquí poca aigua i baixava molta merda, però encara regava i encara tirava endavant. Fins al desviament de la riera de Rubí i el riu Anoia. Tota la pressió, diguem que feia tanta gent a tota la zona del canal de la Infanta, estem parlant, però no només aquí, sinó a tot el que era al voltant de Barcelona, Sabadell, Terrassa, Rubí, tota la zona aquesta, clar, havien augmentat moltíssim, a partir dels anys 60, havien augmentat moltíssim la població. De tal forma que en estar molt mal planificat, perquè no estava gens planificat, simplement abocaven dins els rius simplement tot net. O sigui, en comptes de tirar-ho, diguem que de tractar-ho d'alguna de les formes, no es tractava de cap de les formes i es tirava directament al riu. Clar, això significa que tots els rius, ja fos el riu Anoia, ja fos el riu Llobregat, ja fos la riera de Rubí, allò eren clavegueres a cel obert. Però clar, es trobaven un problema. Resulta que tota aquesta quantitat de gent que venia també bevia. I llavors l'aigua ja no tenien suficient amb l'aigua dels pous que podia treure per tot el que era el delta. De tal forma que es necessitava aprofitar l'aigua que passava en superfície pel riu Llobregat. Clar,
El problema està que si baixa aigua neta la pots aprofitar, però és que el que baixava allò era merda liquada, parlant bé i clarament. Allò significava que en el moment que necessitessin fer una captació d'aigua del riu, com baixés molt brut, allò no es podia treure. Les tècniques que tenien de neteja del riu, de l'aigua del riu, de reaprofitament, implicava que no podien, si estava massa bruta, no podien aprofitar-la. No podien aprofitar-la de tal forma que la depuradora de Sant Joan d'Espí moltes de les vegades havia de parar fins que passés aquell abocament que havien fet o allò que havia, diguem que l'onada d'aquella de merda que baixava per allà. Allò significava que restriccions a l'hora d'aigua de beure, males qualitats, males olors, dins de l'aigua d'això, no podia ser, clar. Es van trobar i dir, bueno, a veure què és el que fem, perquè el que no podem fer és fer a la gent fora. Llavors no se'ls va ocórrer una altra cosa, més que perquè el riu Llobregat baixés una mica decent i donat que els grans, diguem que embrutadors del riu Llobregat no era el riu Llobregat mateix, sinó era el riu Anoia i la riera de Rubí, doncs se'ls va ocórrer, diu, bueno, mira, que millor. El que fem és desviar-les al cabal d'aquests dos rius, que són els que venen absolutament contaminats, i els passem directament pel canal de la Infanta. Com per allà cada cop hi ha menys agricultura, doncs sí, el passem per aquí. D'aquesta forma ens trobem que fem un bypass, o sigui, tallem tots els retorns del canal de la Infanta abans de la depuradora, i un cop que passen la depuradora, llavors sí que pots deixar anar a l'aigua bruta que portava. Clar, allò significava que l'aigua, només baixava l'aigua del Llobregat, que baixava amb molt de clorurs, o sigui, amb molt de sals i tot això, provinents de Cardona i sí, de Cardona, doncs però només baixàvem això, no baixàvem diguem que tots els elements de la taula periòdica que baixaven pel riu Anoia i que baixaven per la riera de Rubí. Clar, això es va fer en benefici del canal de la Infanta, de tal forma que bueno, com estem en temps de dictadura, doncs ho empasseu, i tot i que la gent es va, diguem que els agricultors i tothom que feia servir l'aigua del canal de la Infanta es van esverar, perquè allò no era aigua, allò era qualsevol cosa menys aigua, doncs van haver d'acceptar els termes que els hi van posar. Allò què va significar? Bueno, doncs és que allò que baixava per allà pel canal de la Infanta, doncs simplement era merda, directament. Allò tenia tots els components de la taula periòdica. A sobre ens van... Clar, tot això significava que passava amb una quantitat d'olors, una quantitat de pudors i una quantitat de merda que anava passant justament pel mig de totes les viles que havia regat el canal de la Infanta. Fins a llavors, l'aigua més o menys era una cosa, diguem que es podia veure, no de veure, no se li ocorreix a ningú. Sembla que nos estamos... No és qüestió d'aigua. Total, d'aquesta forma, però jo no sé si funciona allò, sí? No? No funciona, no funciona. No, ja ho estic notant. No, sí? Sí, és que t'ho estan gravant. Ah, perdona. Ah, vale. Sí funciona llavors. Faré això. Bueno, total, que el problema que tenia el canal de la Infanta en aquesta zona era que passava a ser obert, o sigui, perquè fins a llavors era aigua neta, o la gent s'hi banyava, o la gent pescava, o la gent feia vida, conforme que era un riu que passava per dins de les ciutats. Clar, va passar de ser aigua a ser merda diluïda. Clar, tot això va començar a fer que van haver-hi problemes d'intoxicacions amb
amb els productes agrícoles, els quals passaven a ser contaminats perquè els havien obligat a regar amb aigua que de fet eren aigües residuals, tot i que s'havien fet fins i tot, el règim havia fet alguns estudis dient que les llavors creixien perfectament igual que si era aigua neta que si era aigua bruta, que diu, això no s'ho creu ningú, perquè de fet simplement era el que els hi passava, perquè era fer el pedaç en aquell moment d'això. Però clar, tot això, imagineu tota aquesta idea d'una claveguera a cel obert passant pels 17 quilòmetres 420 metres del canal de l'Infanta. Clar, allò va esverar a tothom. És possible que, per l'edat que veig, que alguns se'n recordeu de totes les fàrums que feia el canal de l'Infanta per tot el seu recorregut, que va ser justament això el que va... Ara la gent que pugui tenir algun record és sobretot d'això, que era alguna cosa que feia bé d'estar parat. Però clar, el problema està que la culpa no era seva, no era del canal de l'Infanta, la culpa la tenien els responsables polítics del moment, que simplement van veure que allò era posar un pedaç que li era molt barat, i a costa de fotre tot el que venia en aquest sentit. Clar, tot això el que va implicar és que va haver-hi unes grans mobilitzacions de la gent. Es va veure el fet del canal de l'Infanta, diguem que es va aprofitar en els últims anys ja del franquisme. Clar, estem parlant dels anys finals dels 60, a partir del 68, dels 70, que ja començava a trontollar una mica el règim. Es va veure la possibilitat de fer pressió al règim a base de demanar coses que eren, evidentment, de justícia social. O sigui, simplement no era polític, no era una lluita política, sinó era simplement per fet de les olors, de les molèsties que donava i tot això. Es va veure com una forma de pressionar el règim i de fer força per mirar a veure de tombar-lo, per fer-li oposició en alguna de les formes, sabent que d'oposició política no podia haver-ne perquè simplement anava la Guàrdia Civil. Però clar, aquí es trobaven aquestes. De tal forma que es va començar a fer tota una sèrie una autèntica campanya per premsa i per mitjans, demanant sobretot el cobriment. Un cobriment que, com veieu aquí, això són uns retalls de La Vanguardia i tal, que al ayuntamiento se propone cubrir un tramo del canal del Infante. No obstante, la obra debería cometerse en su totalidad. Constituye actualmente un verdadero foco de infección, de tal forma que hi ha una violència de premsa que fins aleshores no havia hagut i que, de fet, diguem que es fa servir com si fos una espoleta de pressió social contra el règim, aprofitant, diguem que, les pudors que venien del canal de l'Infanta. De tal forma que es va convertir el canal de l'Infanta al gran apastat i no, de fet, el gran afectat que havia estat, que era, de fet, el canal. Diguem que no era el dolent, sinó que era el bo que li havien tornat dolent a la força. Però es van aprofitar de tot això. Va arribar al final, va acabar caient el règim, simplement perquè va morir en Franco. I diguem que això va derivar, tota la pressió aquesta social va derivar en diguem que un gran moviment veïnal de cara a demanar el cobriment d'aquest canal que s'havia convertit en una claveguera a cel obert. El 1978, llavors, es va demanar, fins a llavors es va voler que el canal de l'Infanta, diguem que la Junta del Canal de l'Infanta s'encarregués ella amb els seus propis calés de cobrir el canal de l'Infanta, però clar, conforme que cada cop hi havia més urbanització, hi havia cada cop més edificis, hi havia menys agricultura, i amb menys agricultura es trobaven que hi havia cada cop menys gent que pagava les quotes, de tal forma que es quedaven, no tenien cap
calés per res. Tot i això, doncs, al final se'ls demanava que ho fessin, fins i tot a les empreses constructores que construïen per allà a la vora tenien el compromís de cobrir el tros que li afectés i tot això, però passaven absolutament de tot, de tal forma que es trobaven que allò continuava durant els anys que van passar després de la caiguda de Franco, doncs que allò continuava, diguem que amb tots els problemes d'olors i d'infeccions que podia haver. Fins que al final, en vista que no s'arreglava, doncs la Diputació, crec que va ser, l'àrea metropolitana, la Corporació Metropolitana va expropiar tot el que és el canal de l'Infanta, de tal forma que ara, hores d'ara, el canal no és de la Junta del Canal, sinó que la Junta del Canal el que és diguem que l'organització gestora del subministrament de la infraestructura, perquè el canal en si és una propietat de l'Estat. O sigui, no és una cosa diguem que privada, sinó que és una cosa pública, l'actual canal de l'Infanta. Però la Junta del Canal el que fa és assegurar la seva pervivència. O sigui, el servei el continua donant això. Doncs el 1978, de fet el 21 de febrer d'aquell any, va sortir al BOE el fet on es deia que s'expropiava tot el tros de canal d'Infanta a Hospitalet, a Molins de Rei, a Sant Joan d'Espí, tot això, i el tram també del Rec Vell i tot això. Aquí es veu, ja quan de seguida es van començar les obres diguem que de cobriment. Llavors aquest d'aquí dalt, això és a Molins de Rei, la sortida entre Molins de Rei i Sant Feliu, tot i que encara més endavant, ara és l'únic tram que encara queda obert, que són 1,5 quilòmetres o cosa així. Aquí baix veieu el que són al costat del metro de Santa Eulàlia, que venia per aquí, doncs són les obres que es va fer. De camps de cultiu i tal, doncs simplement van anar desapareixent i la gent va començar a oblidar-se, si no ho havia fet prou, ja que existia el canal, i que simplement en molts trams simplement havia passat a ser un canal, una claveguera més. De fet, aquí són unes obres que aquest tros és de la zona franca, això és durant les Olimpiades, el 92, que es va aixecar i es va descobrir una part per arreglar el clavegueram i es veu per aquí són restes que hi havia. A partir d'aquí va haver-hi tota una sèrie de desaparició de patrimoni, conforme que va passar el temps i allò passava a ser una cosa relicte, com molesta, simplement es treu, no hi ha... com molesta, aquí per què vols aquest pont fora, o aquest canal aquí que no fa res, doncs agafes el tapes, va anar desapareixent constantment. Aquí, per exemple, això és a l'entrada de Can Mercader, encara s'aguanta un pont, això és 2005, el 2007 ja l'havien tapat. I com això, un fotiment de coses. Això és el pont de Quillet, que és el que està a Can Mercader, un altre pont com aquests, que volien obrir la via fins a l'Eroski i simplement, tot i que la gent de l'avenç de Cornellà, un dels integrants de la plataforma Protegint el Canal de l'Infanta, havien arribat a un consens amb l'Ajuntament de que no es tocaria i que es deixaria una cosa més o menys potenta, es van trobar que li havien tirat a terra la meitat. I quan es van adonar, van posar el crit al cel. I encara van aconseguir conservar el que es veu hores d'ara, però que no té res a veure amb el que s'havia previst de guardar. Però bé, tot això no deixa de ser una més. Això és a l'entrada del cementiri de Barcelona, també 3/4 del mateix, qualsevol cosa que es trobava no es treia. Això és a Sant Joan d'Espí, l'avinguda del Canal, al costat de l'autopista, simplement es va tapar
i es va continuar. Total, que es va oblidar pràcticament, la gent no sabia ni que existia aquell canal, ni que havia regat, ni que havia fet res de bo per això. Simplement era una claveguera que de tant en tant, sí, els trossos que quedaven oberts, mínimament, feien pudor i molestaven. Bueno, van passar el temps fins al 2008. El 2008, doncs la Comissió Cívica del Patrimoni, diguem que una comissió que es va fer al Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat, doncs va, en vista que s'estava perdent tot el patrimoni aquest que quedava del Canal de la Infanta, doncs va decidir fer un escrit demanant que es preservi el que quedava. Ells el van passar, el van passar a les corporacions metropolitanes i a tots els, diguem que a tots els ajuntaments interessats i tal, però no els hi van fer gaire cas. Fins que el 2011, diguem que del 2008 al 2011, doncs simplement allà cada cop menys. Fins al 2011, en què en relació amb l'àrea de la Remonta, jo visc allà al costat, i jo sabia de l'existència d'aquest tros del Canal de la Infanta, que estava dins de la caserna de la Remonta, però, clar, com pertanyia al Ministeri de Defensa, doncs allò no s'havia tocat tot el temps. De fet, eren els últims 125 metres de canal que quedaven a tot Hospitalet dels 3.500 o 3.600 metres que havia a la ciutat. Eren els únics 125 metres que es mantenien tal i com s'havia trobat. De tal forma que, sabent això, vaig fer un escrit al meu blog dient: sabeu que existeix això? No sé si sabeu què és això, perquè això ha tingut una importància cabdal. I llavors vaig fer unes fotos i tal. El que es veia llavors era això. La idea, doncs, hagués estat fàcil conservar-ho d'alguna forma, però clar, si no sabies ni que existia, perquè semblava que ningú no sabia que existia el Canal de la Infanta, em donava la sensació que era jo sol, que no sé, potser és una cosa rara, sí, doncs vaig fer-ho. Em vaig trobar que aquell escrit el vaig enviar als mitjans de comunicació i el vaig enviar als grups municipals de la ciutat. I de fet, tot i enviar-ho, els únics que em van respondre, per desgràcia, va ser... per desgràcia no, però va respondre Esquerra Republicana, que diu, sí, que estaven interessats, que semblava que eren els únics que... Diu, eren els únics que existia. Diu, vale. Al cap del temps em va respondre també l'Ajuntament, però em va respondre en el sentit que no es podia salvar. Diu, però com no pots salvar-ho? Si tot això, si són 125 metres, existeixen aquí. Diu, sí, és que no es pot salvar. Com que no es pot salvar? No, és que era una cosa antiga i ja que estava allà no es podia... Valdria la pena que us ensenyés la carta perquè era de... Sí, era de por. Què passa? No, és que no es podia fer res. No, ja estava això, hi havia una planificació i no es podia fer res. Com que no es pot fer res. Llavors vaig contactar amb uns, vaig contactar amb uns altres, i sí, això, i van fer el grup del Facebook, que estem parlant sobre el 2011, clar, no fa tant. Van començar a entrar gent que havia viscut al costat del Canal de la Infanta, que se'n recordava que ella es banyava, que se'n recordava això, que havia après a nedar, que tenia la seva àvia que havia viscut allà, que tenia l'era al costat. O sigui, van sortir tota una sèrie de sentiments de la gent que va començar allò a pujar com l'escuma. I vam arribar a tenir 1.500 persones dins del grup. Clar, tot això estem parlant que en 2 mesos. O sigui, això va començar el 2011 a principis, en 2 mesos vam aconseguir que la gent s'apuntés de tal forma.
però cadascú el que aportava era una vivència pròpia del canal de la Infanta. De tal forma que es va veure una cosa que va ser molt bonica, sobretot si el veus des d'ara, perquè tothom li recordava possiblement la seva infantesa. Els crios que potser havien viscut al costat del tram que hi havia des de qualsevol dels trams que hi havia per aquí, doncs que havia caigut al canal i s'havia empastifat tot, l'altre que li queia les pilotes, l'altre que és un fotiment de sentiments interns que els cridava molt l'atenció i que van voler tothom dir la seva perquè es pogués salvar amb això. De tal forma que es vam juntar un grup de gent i vam muntar el que és Protegim el canal de la Infanta. I clar, ens vam trobar que això d'aquí dalt, que era el 17 de maig de 2010, quan ens vam voler mobilitzar, en principi era el de l'esquerra, clar, això és la vista des del Google Maps, i això és el pont que hi ha immediatament allà a Rambla Solanes, aquí al costat. Doncs clar, quan vam voler començar a reclamar que això no es podia destruir així per les bones, perquè això formava part de la història d'Hospitalet, ens vam trobar que això estava enrunat. O sigui, pel seu compte i risc, l'empresa ho havia enrunat, simplement abans de fer-hi res. Vam descobrir que en principi hi havia una obligació, diguem que els termes del contracte i tot això, que havien de fer una cata arqueològica, conforme que deien que no es veia, o sigui, vam estar buscant tota la documentació i tot això, que deien que havien anat els experts i no havien trobat el canal de la Infanta. Home, a veure, què vols que et digui? Això era el que hi havia, no em diguis que no hi havia. O sigui, no hi havia cap intenció de fer-hi res. I volien, de fet, el pressupost que poguessin tenir per aquella excavació, doncs simplement se'l volien estalviar. Clar, si la societat civil no diu ni mu, aquí passem a això. I quan ens vam posar a mobilitzar vam veure que això ho havien enrunat del tot. Llavors vam fer manifestacions, vam fer una manifestació, vam fer una lectura d'un manifest i tot això, i va tenir força, perquè vam obligar que l'empresa obrís tot el que quedés fet, tota la feina que havia fet fins aleshores, que era simplement de tapar-ho, ho tornés a obrir, i no sol això, sinó que ho hagués de descobrir tot d'una boll, de dalt a avall, doncs per documentar-lo i per poder donar fe que existia i tot això, i no, com deien, que no sabien on es trobava. Dius, bueno, l'octubre del 2011, doncs, van estar, penso que va ser sobre un mes o un mes i mig, em penso així, fent els treballs de desenrunament. Bueno. El que es va trobar era que tot aquest tram que es veia abans, que estava tot ple de terra, s'havia fet un calaix el 1929, es veu que els militars a la caserna havien fet un calaix de ciment armat, i llavors l'havien fet des del que és el límit de Cornellà, que corresponia al límit de la caserna, fins una mica passat al pont. I a partir del pont ja estava obert a terra. Clar, això quedava, això és el pont que passava a l'altra banda, on està, diguem que al costat de la via, i on està el pi de la remunta, i llavors des de dalt del pont el que es veia era tot això. De fet, vam tenir l'oportunitat de ficar-nos dins de tot això i aquí passava un glob d'aigua, passava una mica. Vam continuar la nostra lluita perquè no es pogués, que es preservés allò, perquè nosaltres el que vam demanar era que es preservés a lloc, perquè algú va presentar la idea d'agafar el pont i portar-lo en una rotonda, que dius, això no és una preservació a lloc, això no t'està dient res, això simplement és un pedaç que t'estan posant allà. Llavors vam demanar i ens vam mobilitzar i fins i tot vam arribar a portar-ho al Parlament de Catalunya,
demanant que això és, que donat la importància que tenia el canal de la Infanta per la història d'Hospitalet, que es pogués, que es declarés bé d'interès nacional, bé cultural d'interès nacional. I ho vam portar i vam aconseguir-ho, però no ho vam aconseguir tot. De tal forma que sí que ens va donar la raó al ple del Parlament, que de fet va ser la unanimitat de tots els partits polítics, tant Esquerra, Convergència, el PSOE, el PP, fins i tot. O sigui, tots estaven d'acord de que no es podia negar la importància que havia tingut el canal de cara al Baix Llobregat, a Barcelona i fins i tot a Catalunya, perquè va ser el primer canal que s'havia fet en calés privats. Però, com estava tan deixat i estava tan intermitent i s'havia encarregat tant, no hi havia una continuïtat i llavors es va haver de... no es podia fer o declarar com si fos un bé cultural d'interès nacional. I de tal forma que sí que ho va reconèixer, que era molt important, però diguem que a cada municipi els encarregava el fet de que cada zona o cada ajuntament s'encarregués de la seva part de restes del canal de la Infanta i que llavors es pogués museïtzar i que es pogués fer això. Aquí va ser el dia que vam aconseguir aquesta declaració, però bueno, gràcies a això, cadascú de les diverses entitats de Protegim, que actuaven per defensar el canal de la Infanta a cadascun dels jocs, cadascú va intentar fer que el seu municipi ho aguantés d'alguna forma. Nosaltres vam aconseguir que el pont aquest no es destruís, vam aconseguir que el que era la planificació originària, que simplement ho eliminava del tot, doncs encara mirés de preservar-ho d'alguna de les formes. A Cornellà, l'Avenç va treure un compromís conforme des del tros aquell, des del pont aquest que hem vist abans, fins a Can Mercader, doncs es pogués recuperar. O sigui, de fet existeix, exceptuant el tros que passa per sota de la ronda, des d'allà fins a l'entrada de Can Mercader, doncs encara està diguem que el canal està tapat, però existeix. Llavors es comprometia que en el moment que tingués un mínim pressupost, llavors miraria de presentar-ho, o sigui, ho miraria d'arreglar. Encara no ho han fet. Però estan això. Molins de Rei, doncs em penso que estaven lluitant perquè la Casa de Comportes fos declarat bé cultural d'interès local. Sant Joan d'Espí pràcticament està tot desaparegut. Penso que el Centre d'Estudis de Montjuïc també està fent lo seu, però bueno, és una cosa com més dividida i més això. A Hospitalet, que al final és el que ens interessa, el que vam aconseguir és que no acabés de desaparèixer del tot. De fet, Protegim el canal de la Infanta, degut a la nostra lluita, es van donar l'associació SOS Monuments, que és una associació d'arquitectes i gent de patrimoni que estan interessades en la defensa de tot el patrimoni de tot Espanya, doncs es va donar una condecoració, que no deixa de ser més que mèrita, però bueno, s'agraeix. I bueno, les obres van continuar, però el que passa que, clar, si teníem això originàriament, de veure que tot el tros aquest, doncs, diguem que el tros encimentat del 1929 era d'aquí cap endarrere, doncs aquest tros d'aquí cap endavant aprofitava les argiles del s'amuntat perquè eren prou hermètiques, no. Sí, no, però eren dures, però eren impermeables. Eren prou impermeables com perquè no caldrà posar cimentar ni fer coses d'aquestes. O sigui, és el que diem, que ho van aprofitar en molts trossos del tram, està fet directament a les argiles perquè simplement no havien de patir per filtracions ni coses d'aquestes. I a la mateixa argila ja els hi feia el pes. Doncs tenies això, clar, d'això hi ha una mica de diferència. Dius...
De mi em consta que no és la millor opció que es podia haver obtingut, però visto lo visto, quasi hem de donar gràcies al cel que hàgim tingut això, perquè aquí cadascú que opini el que vulgui. El que tens aquí és un arc romà amb una calçada amb llambordes. Dius, si això és un pont que travessava un canal, i el canal, no sé, i a més, genial és el fanal aquí que dius, o sigui, ja és el colmo perquè es van voler estalviar a l'haver de posar les llums per aquí perquè aquí no s'amagués ningú i no se'ls va ocórrer una altra història més que posar directament el fanal aquí al davant. Dius, bueno, realment aquí hi ha molta feina a fer, però clar, si tenim en compte que el que volien era simplement passar cavall per aquí sobre i això totalment diguem que arrasar-ho totalment i fer-ho desaparèixer, doncs encara rai que hem aconseguit això. Vas veure tu que el que es va poder fer, perquè jo sé perfectament que des de cultura i des de museu no era això el que es pretenia fer, però les circumstàncies són les que són i... Li hauria de preguntar a l'arquitecte projectista. No, sí, la gràcia està que fins i tot nosaltres a l'empresa constructora, que de fet és sí, no recordo com es diu l'empresa, els hi vam oferir nosaltres assessorament. Conforme que dins de la plataforma Protegim tenim arqueòlegs, tenim arquitectes, tenim diguem que gent d'historiadors, tenim de tot, diguem que volíem veure què era el que es feia. I en cap moment no van voler que nosaltres fiquéssim cullerada, perquè sabien que no acceptaríem això. És complicat la vida. O sigui, no, clar, no. Però és que fins i tot vam reclamar al síndic de Greuges. I el síndic de Greuges va dir que, clar, el que s'havien compromès a fer era això. O sigui, sense stricto. I no podien tampoc dir d'això i que s'havien compromès i tal. De tal forma que, doncs, ara, doncs això, en principi, quan estava fent el seu moment, estaves aquí sota i tu podies tocaves la volta, la tocaves així al dit. Tu ara, si passes aquí baix, no se us ocorreixi passar, mireu a avançar dalt, perquè si no s'ha tret, n'hi ha dos claus així de grossos i rovellats que com algú passi una mica així, es deixa el cuero cabellut allà clavat. Ho dic més aviat perquè ho vigileu, que no és conya, que qualsevol dia vaig jo i el trec, perquè és que si no ja algú es farà mal. Però bueno, doncs això el tenim. Clar, la idea nostra és que recuperar la memòria històrica del canal fins a cert punt que es pugui recuperar el que es pugui recuperar, el manteniment del que hi hagi, que si hi ha ara 1,5 quilòmetres de canal descobert, que encara passa l'aigua, tot i que veieu aquí l'aigua només té un pam, perquè tot el que hi ha sota són fangs que des del 1980 i algun no s'ha tocat, de tal forma que aquí si tens un calat d'1,5 metres, tens 1,30 m de fangs, que en ser això de titularitat pública seria l'Estat o l'administració el que s'encarregués de netejar aquest canal, però no ho fa per simple qüestió econòmica, perquè resulta que si tu treus els llocs d'aquí, conforme que això té el que diem tots els elements de la taula periòdica, això no es pot llançar com es feia abans, que es llançava a un camp i a sobre els hi servia d'adob. Això s'ha de portar una empresa recicladora que pugui reciclar els fangs aquests. Conforme que no tenen els calés ni tenen ganes de gastar-s'ho, doncs aquí continua i l'aigua continua per aquí sortint. Però de fet això podria ser perfectament això d'aquí. I de fet a França, a qualsevol petit canal que pugui haver, sempre li donen, encara que hagi estat vell o que faci 200 anys que s'hagi fet o que estigui cobert, el descobreixen i en acabat el recuperen perquè pensen que tot el que són els canals són un bé interès turístic per la població per allà on passi. I aquí no, o sigui, aquí es veu com si fos una nossa.
simplement es veu una nosa. Doncs llavors, si tens tot això, que fins i tot aquí podria fer-se, en cas que es volgués en el seu moment, a descentar una mica la zona aquesta, seria una zona perfecta doncs, o per fer de zona lúdica, fins i tot si vols tenir com barquetes, com si fos aquí al Parc de la Ciutadella, amunt i avall, tens 1,5 quilòmetres aquí, que és aprofitable. O sigui, fins i tot, i l'aigua ara no baixa com baixava abans, perquè amb totes les depuradores que s'han posat a origen i tot això, l'aigua ha millorat molt la qualitat. El que passa que baixa com baixa i tens aquí tota la merda que els últims 40 anys s'han afegit. Llavors que aquí qualsevol que caigui aquí dins queda de fang fins aquí, fins al coll. Clar, doncs això es podia aprofitar i fins i tot el fet de que hi hagi tot això seria una excusa per fer una via verda que posés en contacte tots els pobles de la banda esquerra del riu Llobregat. Es podia fer perfectament per aquí a la vora, perquè tot això és simplement diguem que són horts urbans que s'han apropiat del tros que hi havia al costat per poder bombar l'aigua i tal. Això, que és de titularitat pública, no sé si són 3 o 4 metres per costat, doncs això es podia fer perfectament una zona verda, en aquest sentit, o fins i tot una via ciclista, perquè pogués contactar o posar en contacte tot des de la zona franca, doncs, pràcticament fins a Molins de Rei. Clar, tot això ja primer has de trobar amb un interès per part de l'administració de cara a arreglar-ho, però bueno, ara de moment igual dona la sensació de que no s'està fent gaire cosa, però estem fent tot el que és la qüestió de l'exposició, estem fent tota aquesta situació, de cara que la gent se'n recordi i que diguem que per mantenir viva la història del Canal Infanta ha donat tota la importància cabdal que ha tingut per la ciutat. De moment estem a l'espera de que no facin alguna grossa, però evidentment en el moment que veiem que qualsevol cosa que posi en perill de seguida saltarem a la jugular de que sigui. Però bueno, si podem aconseguir-ho, doncs mira, de conya. Moltes gràcies per la vostra paciència i si teniu alguna pregunta, alguna cosa que pugui... Només per veure aquest tram... Aquest tram que es veu que diu pel manteniment del fang i tal, on cau? Això és, aquest tros d'aquí està entre Molins de Rei i Sant Feliu. És com es diu el polígon aquell? Polígon al Pla. El polígon industrial al Pla. Llavors, és la carretera nacional... Polígon industrial al Pla, o sigui, a nivell... és difícil, no?, per anar allà? No, que va. No, això és, diguem que la carretera nacional... La carretera nacional entre Sant Feliu... No és accessible, no? Que potser no és accessible... Sí, clar, aquesta foto és meva. Aquesta foto és meva. Doncs aquesta foto, o sigui, això, el que passa que, clar, no hi ha continuació lateral. No pots continuar el canal lateralment. De tal forma que tu pots pujar, passar, això és a sobre d'un pont, i tu tens la visió de tot aquest tros. Vas a 100 metres, tens un altre carreró que tira cap amunt, llavors tens un altre pont i des d'allà pots mirar-ho. No hi ha una continuació, t'hauries de ficar pel mig dels horts i tot això, que això són els urbans, que ha arribat al cas, però sí que es pot accedir. Sí, jo tenia una pregunta. Bueno, primer, felicitats per tota la feina que heu fet. Sí, gràcies. Fa falta algú que faci. Tot aquest material de l'exposició, una vegada s'acabi, on anirà a parar? On anirà a parar com a espai permanent per poder-ho aprofitar, ampliar i tot això? Bona pregunta. Bueno, ara de moment el tenim al núvol, no? Està donant voltes. Amb la qual cosa, ja et dic, després de 3 o 4 exposicions que hem tingut fins ara, doncs la idea és continuar fent giravoltes fins allà on es pugui. En el moment que s'acabi de donar voltes, doncs evidentment o passarà a l'arxiu del Centre d'Estudis Hospitalet o de Perseu o de qualsevol de les entitats que bonament vulguin. A veure, el seu seria que el tingués a Centre d'Estudis
d'Hospitalet, però bueno, igual que això també hi ha material que és de l'Avenç de Cornellà, hi ha coses que és de l'amic de museus de Molins de Rei. Exactament, o sigui, nosaltres haguéssim volgut que s'hagués fet com si fos una mena d'entitat que pogués, diguem que s'encarregués de vetllar per la memòria del Canal de l'Infanta, però en tant i en quant que està dividit en 7 municipis, 6 municipis, i a sobre en 2 comarques feu una cosa d'aquesta supramunicipal que fos administrativa, o sigui que fos pública i tal, com a mínim és complicat. Home, això de la casa de comportes de Molins no serveix per un tema. Sí, no, es podria... Bueno, de fet, la casa de comportes el que passa és que encara funciona. Encara funciona, perquè de fet, com encara rega 200 o 300 hectàrees, clar, de les 3.000 que en el seu moment tenia, de 200 no és res. Però encara fa... No, és que encara el fan servir. De fet, la casa de comportes per dins, el que és com el dipòsit dels canaleros. És on tenen totes les botes, on tenen tot el material per anar obrint i tancant les comportes que tenen, de tal forma que, clar, allò és privat, allò encara és privat, allò és de la Junta del Canal. Clar, això s'hauria d'expropiar, llavors s'hauria de fer coses, això, i de moment, doncs encara les coses de Palacio van despacio, que diuen. Però bueno, la idea hi és. En algun moment s'ha fet algun tipus de caminada reivindicativa? Està previst fer alguna... S'ha intentat fer moltes vegades, però el que passa que, clar, el problema està que sobretot en el tros des de Molins de Rei fins a Sant Feliu doncs és molt discontinu i per poder fer una caminada com Déu mana no la pots fer per sobre. O sigui, si vols sí que es pot fer, potser des d'aquí fins a la zona franca es pot fer, passant per Can Mercader i fent això, però aquell tros, justament pel que comentaven abans, no hi ha una continuïtat, de tal forma que al final acabes per no haver-li les coses clares i llavors al final la gent s'ha tirat enrere. Hi havia en principi la idea de fer-la en bicicleta, de poder arribar al que diem, són els 17 quilòmetres que hi ha fins a final, que seria fins al cementiri de Barcelona, allà de Montjuïc. Però s'ha mirat, però de moment no s'ha arribat a cap acord en tot això. La idea existeix. En el límite municipal de Barcelona y Hospitalet, ¿cuál sería el punto ahora? ¿Dónde estaba el canal? A veure... ¿Qué punto sería? Mira, seria... Límite municipal. En el límite... De Santa Eulàlia baixa cap Sí, passa per sota. Passa per Riera Blanca, i a Riera Blanca hi havia ja un túnel que des d'allà, o sigui, fins allà hi havia un tros obert, que és on estan ara els jutjats precisament de l'Hospitalet. Sí, però allò és cap a baix, allò no continuava per allà. El canal continuava... Allò és una sèquia. Una sèquia del canal. És una de les sèquies del canal. Sí, no, allò no era el canal. El canal en si passava pel que al costat del metro, el metro tirava cap allà, però és que passava cap a l'altra banda, o sigui, passava cap a la Bordeta, seguia cap a la Bordeta. I de fet, quan van aixecar... I a on tombava? Tombava, arribava fins a Can Balló. Fins a la plaça de Sants. Fins a la Campana. Per la Campana ja es pengira cap a Magòria. Per Magòria girava. Jo em pensava que l'entrada aquella que hi havia en allà doncs era de lo mateix. No. Són derivacions del canal que n'hi havia... No, derivació no, perquè era molt més gran, era inclús més gran que el canal, en tot cas... Llavors seria un dels pluvials. Que no fos la Riera. Que no fos la Riera. Els pluvials. La Riera, la pluvial. Bueno, entonces nos situamos en donde está el metro de Santa Eulalia, Riera. Sí, por ejemplo. Sí, claro. Porque de ahí continuaba recto y entonces después ya llegaba hasta Can Balló y tiraba por detrás de la... Just en l'edifici del metro, allà entrava. Sí, és que passava per allà. Ramon i Cajal. Sí. Possiblement. Sí, Ramon i Cajal. Que ja ho fa el terreny, ja es veu, es nota el terreny del carrer. Sí, de fet, el que és l'esquerra de Ramon i Cajal, o sigui, anava a sota mateix de l'edifici. O sigui, clar, és que ara l'entrada de l'antiga estació abans de fer la remodelació última, abans de l'entrada allà hi havia un quiosc que entraves en allà s'amagava a sota. Sí, passava allà, sí, tirava recte. Cap a l'edifici, cap a les cotxeres, entrava cap a les cotxeres
de Mèrit. O sigui que seria l'esquerra de Ramón y Cajal. Sí, això, diguem que... Y luego una vez entra en Barcelona, que sería Mare de Déu del Port o el Paseo Zona Franca. Mare de Déu del Port. Mare de Déu del Port, sí. Digamos que pasaba por... Claro, aquello antes pasaba por ahí el carrilet. Había un carrilet. Sí, y pasaba entonces paralelo al que era... El carrilet passava per la banda muntanya. Per Mare de Déu del Port. Sí, clar. Ja que parleu d'això, el tram més amunt, per Cornellà i tot això, correspondria més o menys a l'antiga carretera vella, a la Bordeta? No. Perquè també passava per l'Eroski, però llavors això m'ha... No, perquè la carretera segueix un traçat antic medieval i és el que aquí és Prat de la Riba... Però que també pujava cap amunt abans que fessin l'altre. Sí, perquè allà el delta fa aquesta forma i tot fa aquesta forma. Sí, no, a veure, passava ara per darrere de l'Eroski. O sigui, venia... Ara, la carretera que passa per sobre de l'Eroski resseguiria molt bé el que és el canal de la Infanta. Després allà es ficava cap endins... La carretera de la Bordeta també anava a fer l'Eroski. Sí, però passa per sota de l'Eroski. La de la Bordeta passa per sota i aquesta... No, aquesta és per dalt. Tota la part de baix, fins fa 4 dies, allò tot eren camps, era tot ple de pomeres i tot això. Aquí en l'esquema de la construcció i figura un darrer Santa Cruz, Sant Feliu i Sant Juan d'Espí. Santa Cruz és Santa Creu. Era Santa Creu de l'Orde, sí. Sant Feliu que va sortir per un cantó? No, s'ho van passar. La parròquia de Santa Creu de l'Orde pertany a Barcelona. A la parròquia de Sant Francesc de Sarrià. Sí, Santa Creu de l'Orde se la va quedar a Barcelona. I llavors... Però aquell tros... No, aquell tros ho va absorbir Molins de Rei. Que hi ha un tram que porta a Santa Cruz. Sí, però hi ha o sigui, Santa Creu el van trossejar, però el gros ho va quedar a Barcelona, el terme de Santa Creu. Sí, clar, però el tros aquest d'aquí, sí, entre els dos ho van... Això de Santa Creu, què comprenia el que es va quedar a Barcelona? Bueno, és tot dalt de la muntanya de Santa Creu d'Olorda, les pedreres que es veuen. Sí, era un altre municipi, llavors es va dividir. Però a quina banda? És que és per curiositat, o sigui, ni sabia que havia existit. Bueno, això... La muntanya de Santa Creu d'Olorda. Darrere de Molins, clar. Des de Vallvidrera a Molins de Rei, passa per Santa Creu d'Olorda. Sí, hi havia molt poca població i tot això i al final s'ho van empassar. I clar, i tampoc passava per Barcelona, que passava per Sants. Pots tornar a situar aquest espai, aquest concepte... Espera. No, el tros amb aigua, diu. Els dos es volia preguntar. Aquest d'aquí, et refereixes? Aquest d'aquí, heu dit, a la carretera de Molins de Rei? Sí, espera, a veure si te'l puc passar. I aquest més reformat, on està? Aquí darrere. Estava? Estava, sí. Al final de la... Al final de la... Mira. Aquí que estem dient, al davant seria aquesta zona d'aquí, aquest tros d'aquí. Això és el polígon industrial Pla, tot això. O sigui, ho veiem per aquí. I l'altre, aquest que està, diguem, aquest pont... El pont romà. Sí, és al final de la Josep Tarradellas. Josep Tarradellas al final. Vam estar uns 500 metres mal comptats. Sí, pujant aquí a l'esquerra. O pujant, o baixant aquí a la dreta, com vulguis. Alguna pregunta més? Aprofiteu, ara o mai. Així, el Parc Agrari de Can Trabal, continua sent regat per una sèquia de... Sí, de fet, aquella sèquia era la que antigament era la sèquia de vora el riu. Aquella era la sèquia de vora el riu. No, era... Sí, la sèquia carrega, llavors ve... Comença per aquí Can Mercader, o més segur. Sí, ve de terme... De la vora del riu. Ve de Sant Joan d'Espí, actualment ve de Sant Joan d'Espí. Ve de Can Cartró.
Sí, però la sèquia de vora el riu no arrencava d'Hospitalet. No, arrencava de Cornellà o Sant Feliu. Perquè actualment totes, des que l'Ajuntament va tallar, això ja ho va fer en els anys 70, l'enginyer que se'n va encarregar va ser el Torres Carol, va tallar el pas del canal. És a dir, tota l'aigua, des que entra al terme municipal, la va desviar cap a una corredora, la va interceptar, vull dir que en aquests moments, des dels 70, principis dels 80, ja no hi ha... És a dir, les parts d'Hospitalet que es reguen han d'agafar l'aigua de més amunt del canal. De fet, el que fan, clar, ara el canal... Ve per un tub que està a la dreta de la carretera de davant de Can Mercader. Sí. Allà hi ha una canalització. Sí, però allò era una altra sèquia. Allò és una altra sèquia, convertida en claveguera, allò no és. O sigui, l'aigua de Cal Trabal ve des de Can Cartró, allà a Sant Joan d'Espí, i llavors passa per tota vora el riu i baixa, l'agafa d'allà. O sigui, diguem que la sèquia de vora el riu ha passat a ser el canal de la Infanta, en tant i en quant que tota la resta està desconnectada. O sigui, totes les restes que hi ha estan desconnectades i en el millor dels casos s'ha convertit en una claveguera. Però ara l'aigua aquella que rega amb aigua del canal de la Infanta, però és per una de les sèquies que s'ha convertit en el canal principal. A darrere Can Trinxet, podia ser que hi hagués algú descobert? Sí. No és possible, sí. Hi havia. Allà al carrer que hi ha el pas subterrani per sortir a la Pexa. Passava just arran de la via. Bueno, aquell és el meu carrer. Aquell és el meu carrer, ara no hi ha res. El carrer Salvador, allà al carrer Salvador. Sí, jo he vist el carrer Salvador. Allà al damunt de la tàpia aquella, podria ser que existís alguna cosa? Bueno, seguia tot arran... Seguia arran de la via. Seguia arran de la via. Seguia arran de la via, però jo ja no l'he vist mai allà. Sí. Però, bueno, jo ho vist fa 20 anys allà. Jo havia recorregut tot el tros. I tenim trossos molt curiosos per recórrer, Sí. A veure, una pregunta. Has dit que ara, al final del canal, que van guanyar un tros de terreny, al mar, aleshores com es desemboca? Per una claveguera? No, és que no desemboca enlloc. Ja no desemboca, o sigui... No, està. A partir de Sant Joan d'Espí, tota la resta del canal està tallat. Està tallat, esbocinat, tot això. No, hi ha trossos que ha desaparegut, hi ha altres trossos que s'han aprofitat per fer clavegueres, hi ha altres trossos que està espavimentat. De fet, allà al costat del cementiri de Barcelona encara queda un tros que es pot veure, que està justament a l'entrada, a l'entrada de la zona franca, que està vorejada de plataners, que encara està, diguem que correspondria per la zona aquesta d'aquí, que encara correspondria al tros del canal. I és curiós perquè aquest tros encara pertany a la Junta del Canal. O sigui, allò és seu, aquell tros de canal sí, però el que passa que simplement està embosquinat, o sigui, està tot ple de terra. Però encara queden allà sobre uns 100 i pico metres que no els hi toquen perquè són seus. Allò és privat. Jo, en tot cas, només una cosa. Nosaltres hem gravat això i ho penjarem. Editeu-lo, sisplau. Editeu-lo. Agustí farà el que pugui per poder-ho penjar a la web del museu, perquè si voleu, doncs, pugueu veure com fem el ridícul aquí, zipi-zape. No, aquí fa jo, no sé, collons. Protagonisme jo. No, però independentment d'això, també que sapigueu que a la web del museu hi ha un estudi antic que s'havia fet també sobre el canal de la Infanta, que el va fer l'Antoni Romeu, sobre els orígens del canal de la Infanta, que va ser una beca de recerca del museu i que està allà penjat. També tenim penjat tant tot l'estudi, el gruixut, com un resum que després es va publicar a la revista Identitats del Museu de l'Hospitalet i que els podeu consultar al web si voleu, i que el que procurem allà és anar generant informació perquè tothom pugui tenir el màxim, i això és el que hem filmat. També ho posarem.
Molt bé, doncs moltes gràcies. Avui no érem. Ja ho sabia.